creus que ha evolucionat la facultat en aquests 40 anys? Bueno, jo penso que bàsicament ha experimentat una evolució vinculada a les TICs, a l'aparició d'eines que afecten al dia a dia del treball del periodista, del comunicador, i això ha suposat un canvi en els plans d'estudi, en la manera d'aprendre, la manera d'estudiar i també en el tipus de contingut que nosaltres considerem que és important per al futur professional del món de la comunicació. Quins canvis t'agradaria veure en un futur de la facultat? M'agradaria una facultat més moderna des del punt de vista de l'equipament, professors que estiguin vinculats a projectes de recerca, a projectes laborals potents, perquè és la manera de portar a la facultat, a les aules, el que està passant en el dia a dia de la indústria, i m'agradaria també, i penso que estem en la línia, una facultat que considere que està dintre d'una universitat pública i que treballa com a universitat pública, és a dir, en un compromís social, en solidaritat, i desenvolupant projectes que siguin projectes no només per a la nostra facultat, sinó per a tota la societat i per a tot el món. M'agradaria també uns estudiants, i penso que també ja tenim estudiants en aquest tarannà, que estiguin sensibilitzats de la importància que té el periodista, de la tasca que ha de fer el comunicador avui en dia i que cada vegada és més important. I a veure, com has viscut el teu pas per la facultat, tant com a alumne i com a professor? Bueno, jo porto molts anys, vaig estar estudiant, vaig fer la carrera, vaig fer un màster, després vaig fer el doctorat i he estat també de professor des de ja fa uns anys i per mi és com si estiguera a casa. Recorde la primera vegada que vaig vindre que em semblava que era un edifici molt gran, fins i tot tenia una miqueta de respecte, de por, i avui en dia és el meu lloc de treball i em trobo molt a gust, estic molt orgullós de treballar a la Universitat Autònoma pel que representa i sempre que viatjo per Espanya, Catalunya, per Amèrica Llatina, parlo d'aquesta universitat i del que significa aquesta universitat. Ja l'última, quin ha estat l'esdeveniment de la celebració dels 40 anys que t'ha agradat més i per què? Bueno, jo parlaria de tots, des de la inauguració que vam fer en el Ramon Pellicer fins a l'últim acte que hem fet, que és una mena d'acte de solidaritat en Mèxic, en el periodisme a Mèxic, perquè demostren que és una facultat que està viva. I nosaltres, l'equip de Deganat, els estudiants, els professors, tothom, ha d'entendre que la funció principal d'una universitat pública és pensar i repensar el que està passant. I no podem parar, encara que el 40 aniversari tingui ja una data de cloenda, que és el dia 21, la nostra voluntat és continuar treballant per a que cada any, cada curs, sigui un aniversari en el sentit de que vingui gent, que parli gent de fora i que la universitat sigui un espai de reflexió, de pensament crític i especialment de pensar el que ha de fer el periodista avui en dia, el comunicador avui en dia en la societat.